És partidista i desproporcionada, complement del pecat i del remordiment. No ens deixa dormir en pau i ens treu la gana. Ens amotlla un guió convencional on gairebé mai som protagonistes. La consciència, senyors, ens fa amagar les golpes, el que hauria d'estar en l'aparador. N'hi hauria prou amb el respecte, la sinceritat i una miqueta de benevolència, però ens pengen sense cap necessitat la llufa de la consciència. És del tot anticonstitucional, fomenta la mentida i aliena, no ens deixa bellugar amb espontaneïtat, la quinta columnista del sistema em porta pel camí del pedregar. No se'n pot estar de sa factura ni de tocar-me els dits quan estem canviant cromos, canviant faltant i tot ben repetits. N'hi hauria prou amb el respecte i la sinceritat i una miqueta de benevolència, però ens pengen sense cap necessitat la llufa de la consciència. De fora manen lleis i reglaments i de dins ella completa la bronca. Això no pot anar bé, de seguida es veu que algú vol fer entrar el clau per la cabota. Què hi deu haver darrere tot això? Qui ens confon les necessitats i els vicis? Alliberem els sentits i, com diu la policia, investiguem